ahir algú dels que dos blancs. T'acabo de demanar que si eren blancs aquest any. Perquè farem un canvi en la peça, no? Que evolucionarem de festa major a Granollers. A Granollers la festa major és competitiva, sanament competitiva entre blancs i blaus. Això és un factor que és de calaix, que és el pal de paller. Però, més enllà d'això, ser blanc o ser blau és una mica un honor, no una mica, és totalment un honor, i defensar el color blanc de la zona que és major és la millor manera que tindràs tu de festejar la festa. No estàs a la Sexta Vila, vol dir que no participes en cap dels grups de lluïment. Vulguis, em sembla que blanc està molt oberts, a part de lluir l'avillament i la samarreta, aquest apunt és igual que la festa major. I ara esperem que aquesta noia pengi el bloc, jo m'espero, no pateixis. Un moment, mama, he sentit. Era la teva mare? Com estàs? Va, tio. Clàudia, i tu, al igual que ell és blanc, tu ets blanc. Quants anys tens, si no es corona? 16, a la mateixa edat. Que estudieu plegats? No, val. Clàudia, tu ets blava des de quan? Blava des de que vas néixer. Estàs vinculada en algun grup de blaus? No, és una blava que viu la festa com a blava, però externament. T'ha fet mai il·lusió apuntar-te a un dels grups fent lluïment al Sexta Vila, a la Sexta Vila, i disfrutar-ho des de dintre d'un dels grups? Com et diu? Judit. Judit, el to de veu és important. Judit, què més? Què? Judit, estàs una mica nerviosa. Tranquil·la. Hola, bona tarda, Judit, com estàs? Molt bé. Estàs contenta? Molt. Blava. Sí, quan és una blava? No ho saps? No t'has definit encara? Ets de Granollers o no? Sí. I què fas, cada any tries un color? Blava. No, no és blava, però ara canviaria el color. Pot ser que canviïs de color? Sí. Molt bé. Ets lliure, és lliure de fer-ho, eh? És lliure de fer-ho. La Sexta Vila, que encara no ha arribat a la porxada. Ja està tot el que m'havies de dir? No. Convida'ns a tots a passar-nos-ho bé a la Festa Major. Sí, sí, molt bé. No estàs nerviosa. Però ho sembla, eh? Fantàstic com pots dissimular. Tu t'atreveixes a convidar a dir que tothom tingui una molt bona Festa Major, disfruteu, passeu-vos-ho bé, alguna cosa així, o... Que tothom tingui una bona festa major. Molt bé, d'acord. T'ho juro per la cobertura del meu mòbil. Sí. Molt bé, va, qui més vol xerrar? Jo tinc ganes de parlar amb blancs i amb blaus. Qui? Aquest xipa es diu? Pina, dona la canya. Estàs content? Estàs content, no? Molt bé. Quants anys tens? 2 anys, escolta, molt bé. Que vagi molt bé. Michael, què tens ganes de dir-nos? No sé. Com va la festa major? Bé. Quina setmaneta portes? És d'aquest any? Sí. És roba d'aquest any? Sí. Vas anar a la botiga i la vas comprar? Sí. Molt bé. I què és el que t'agrada més de la festa major? El Correaigua. Correaigua. T'atreveixes a cantar una mica la cançó del Correaigua? No. I què? Tu t'atreveixes? Michael, algú més? Una cosa més? No sé. Quedes per aquí amb els pantalons per molta manera per saber què posa. Saps per què? A vegades pot posar qualsevol bajanada. No, aquesta no, eh? Aquesta diu coses una mica coherents. Tu ets blanc? Sí. Estàs content? Quants anys tens? No. I aquesta noia que tens aquí al costat, qui és? Com es diu? Laura. Laura, ah. Vols venir a parlar un moment? No, no, si fa el que t'he vist amb aquestes sabates esportives, d'aquest rosa fúcsia, més llampant que tu, he pensat. Diu algo, digues, Pol. T'has recordat de mi? Doncs ara no, Pol.
ara queda molt malament. Sí, tu ets el ballador de cursaris? I què diguis d'aquest any? El pirata, el macahuaca, és això, no? Però, escolta'm una cosa, tu eres el que feia l'animal amb l'espasa més que ningú? Com és que aquest any deia? Sorties amb l'espasa i feies una mica tot el número 1, no? I aquest any no surts? Què ha passat? Any sabàtic. Que s'ha dit un any sabàtic, una mica per replantejar. Jo fa 20 anys que vull un any sabàtic, però els de Caixa Penedès no ho veuen tan clar. Escolta'm, un aplaudiment per Pol. Cap allà, Pol. Bona tarda, estem uns 20 minutets, estem explicant coses. Si hi ha gent de la colla dels blaus o la colla dels blancs que tingui ganes de venir a xerrar, sóc aquest que porta el traje de color platejat i la camisa negra. Ah, mira, ja està. Escolta. Hola. Com esteu? Bé. Com et dius tu? Lluís. Hola, Ariadna. I tu? Som germans. Sí. Bé. I sou blaves, això està clar. I per què sou blaves? Perquè ens agrada molt. Per què ets blava, Ariadna? Perquè m'agrada molt. I tu? Va. Aquelles dues, perquè ens agrada molt. Passeu-vos-ho molt bé, disfruteu, d'acord? Vinga, què més? Jo vull parlar amb aquest noi de blanc, no? Perdona, aquest noi de les espardenyes sedetes, no? Pots venir un moment? Segon, no passa res. Com has estat? Té dalt. Bé. I ets blanc? Sóc blanc. Tots junts guanyarem. Sí, sí. De fer pinya i guanyar. La re-evolució de blancs. El repte saps com anirà? Es pot fer 5 cèntims de com anirà això? Sí. Tenim idea, si en tinguéssim alguna idea tampoc no ho podríem explicar. Que vagi molt bé, eh? Disfruta-ho. Ja ho heu aconseguit. Thank you.
aquest és l'aplaudiment per en Biscari. A continuació, rebem a la colla dels Gegantons, els Gegantons que són en Trapella, la Mar Bastonera i en Ramonet, una colla que està completament renovada i una de les joves colles de Blaus, ideal per iniciar els membres de la colla més joves. A les Borjades ofereixen un ball creat per en Pau Guiu. Thank you.
fet un mamut i és un bisó. Ensenyem-lo de nou, ensenyem-lo. Atenció, on han escoltat mamut, llegeixis bisó. És un error històric perquè el presentador és de lletres, però pures. Molt bé, una pel·lícula amb els peus blaus. Va, ben fort, gràcies pels vols cinquè aniversari, gràcies. La gent tria la manera de festejar la festa major de Granollers, la gent tria on vol col·laborar i on vol participar. I ara, a continuació, la colla davant de bastons dels blaus. La colla davant de bastons dels blaus que representa la tradició bastonera de la ciutat. Tots són noies, van renovant-se amb noves incorporacions. Està força emparentada amb les Blau Girris. Organitzen una trobada a la Vall de Bastons dissabte que ve la tarda.